Són les cues d'este matí pels controls als accessos a la ciutat d'Alcoi, un dels 29 municipis a tota la Comunitat Valenciana on no es pot entrar ni eixir sense motiu justificat. Així, a la complexitat d'un dispositiu de tancament perimetral d'un municipi gran, de vora 60.000 habitants, s'ha d'afegir el temporal de fred i neu. A partir de demà sí que aquell que seu salte no tinga els seus permisos i tot el tema procediran a fer la sanció oportuna. Mesures que es prenen per una incidència del virus que supera en el cas d'Alcoi els 1.000 casos per cada 100.000 habitants i amb previsió d'empitjorar els pròxims dies. Resignació entre alguns negocis de restauració. Jo he pogut obrir perquè tinc servei de pa endur a casa. Tenim que anar suportant això i el que sí que demanem és que tenim que tindre ajudes perquè si no, jo tinc 5 treballadors. Para llevar sí que podem, hem anat a l'almorzar i per almenys col·laborar. Control de la Guàrdia Civil també als accessos de Borriol. Els agents paren els vehicles i es demanen documents que acrediten, per exemple, que han de portar els xiquets a escola a un altre municipi o que han d'anar a treballar. Justificante que és el que m'ha hecho la empresa. Jo he preguntat a veure si pel divendres pugui ser perquè tinc ITV i me diuen que sí. A Llíria, també tancada perimetralment des d'avui, esforç com este no donaven avui l'abast perquè el veïnat està comprant de més. I a lo millor se du el pa, venen 2 vegades a la setmana o 3 vegades a la setmana. Entre els professionals de l'hoteleria obligats a tancar, indignació. Darrere de nosaltres n'hi ha moltes famílies i n'hi ha molta gent que menja de l'hostaleria. I pareix que l'única culpable és l'hostaleria. Uns altres espais d'oci com els casinos, centres socials o gimnasos estaran també tancats des d'avui i durant les pròximes 2 setmanes en estos 29 municipis.